El meu nom és David Marc, soc investigador distingit a la Universitat de València, a l'Institut Cabanilles de Biodiversitat i Biologia Evolutiva. Estic integrat dins el que és l'unitat de zoologia marina i la meva recerca versa sobre les interaccions entre activitats humanes i megafauna marina. Soc investigador principal del projecte sobre la integració de diferents sistemes d'observació de l'oceà amb aplicació a la gestió dinàmica dels oceans. Aquest projecte és un projecte finançat pel projecte CIDEGENT de la Generalitat Valenciana i integra una diversitat de diferents equips multidisciplinars, des d'oceanògrafs, biòlegs, conservacionistes i treballam en el que és la integració de diferents eines per monitoritzar la biodiversitat, en particular de vertebrats marins. Per una banda, integram eines de telemetria satelital pel seguiment de tortugues o ocells marins, sistemes de remots de teledetecció i altres eines més novedoses com la part de seqüenciació d'ADN ambiental i la bioacústica des de diferents plataformes com drons submarins. Per una altra banda, monitoritzant també les activitats humanes a través de sistemes electrònics de monitorització com els sistemes d'identificació automàtica. Són uns sistemes que a través de satèl·lits i antenes terrestres poden monitoritzar les activitats marítimes com el tràfic o les pesqueries. Tot això ens dona una informació molt acurada i espacialment i temporalment explícita per poder mapejar els impactes de l'activitat humana en els oceans i, en particular, el nostre interès és veure com aquest tipus d'activitats tenen un impacte en les poblacions de diferents espècies en situació de vulnerabilitat. El nostre projecte té interès de cara a la part de divulgació, ja no només des d'una part de recerca o científica, sinó volem traslladar els resultats d'aquest projecte a la societat, en diferents tipus d'estaments interessats en aquests resultats, com poden ser els pescadors o els gestors del tràfic marítim. I en particular també estem molt interessats en divulgar el coneixement de la presència de grans vertebrats marins en les nostres aigües, com poden ser les tortugues marines o els catxalots en les nostres aigües, de cara a poder divulgar la seva presència i la importància que té la conservació d'aquestes espècies de cara al públic en general. La recerca realment és una carrera de fons i aquí en aquest cas sí que una de les recomanacions que puc fer a qui vulgui o estigui interessat en ficar-se en la recerca és que realment dirigeixi la seva recerca cap a aspectes que siguin del seu interès i realment motivar-los a emprendre aquesta carrera on se coneix una gran diversitat de gent, hi ha grans oportunitats de col·laboració internacional i és una tasca molt gratificant.